Bon dia. Bueno, abans de començar, evidentment, agrair a la Unió, a Carles Peris, en nom de tots els membres de la Unió, José Francisco per la introducció, i tal com ha dit José Francisco, és la quarta vegada que vinc a les jornades de la Unió i crec que la tercera vegada que vaig a parlar de l'HLB i dels vectors. A principi, ho pot pensar, el mateix rotllo una altra vegada. Tinc dues raons per a que no vos avorrisc. La primera és que és superimportant la transferència, l'intentar passar els coneixements per a que vosaltres pugueu reconèixer la plaga el abans possible i després que estigueu també al tanto de totes les investigacions que s'estan fent de cara també a poder apoyar a l'administració quan esguen tècniques com tenim encara retinència des de la Unió Europea per a poder adoptar, com pugui ser el CRISPR, que després vos parlaré un poquet. Este és el guió que vaig a seguir, molt esquemàticament. Primer, com no, he d'explicar què és l'HLB, què són els vectors. Molts de vosaltres ja m'heu escoltat moltes voltes què és l'HLB, què són els vectors, però, com he dit, n'hi ha que repetir per a que se mos quede a tots. Després vaig a fer un xicotet repàs de com està l'HLB i els vectors en tot el món, en totes les zones citrícoles del món, perquè vos doneu compte lo complicat que és el poder fer alguna cosa contra aquesta malaltia i contra els vectors. Després passaré a enumerar quines estratègies podem ficar en marxa de cara a controlar els vectors i les malalties, quins desafios tenim i què és el que estem fent, que ho inclouré ahí dins. La situació en el Mediterrani aniré incloent-la en el següent pan. Primer que res, ja ho ha dit José Francisco, l'HLB és una malaltia incurable, d'acord? És a dir, avui per avui no n'hi ha res que cura aquesta malaltia. Una vegada un arbre està infectat, no n'hi ha manera de matar a la bactèria i que la malaltia no se manifeste. Què és l'HLB? L'HLB és una malaltia bacteriana, és el One-Glum-Being o el Greening, que, com ja s'ha dit abans també, està transmesa, o se fa per un grup de bactèries, Candidatus liberibacter. Aquestes bactèries el que fan en un principi és... Això va un poc loco. Aquestes bactèries, un símptoma molt evident que fan en la fulla és este motejat, clarament un aspecte clorètic, que en un principi pots pensar que l'arbre està patint per alguna carència d'algun microelement i després va reproduint-se i va expandint-se a rames totalment groguenques, d'ahir ve el nom de dragona... Mare de Déu! De dragón amarillo, que és com un dragó que ix de l'arbre de color groc i que se queda molt característic. I la fruta, com veu veure, no acaba de madurar, queda una part més roja i inclús té una tinció vascular que el que fa és que, a banda que el suc és més agri i el fruit no és comercial, a banda també aquest tipus de deformacions de forma. Al final tot això se transmeteix en que l'arbre deixa de ser més frondós, un aspecte cloròtic i inclús pot arribar a deixar a ser productiu en un interval de 2-3 anys. Me vaig a tornar loco. Perdoneu. Això per què no va? I ara, l'any passat ja us ho vaig presentar, han hagut avanços en com la malaltia se manifesta i això és molt important de cara a que pugueu entendre quines són les estratègies que s'estan mundialment aplicant o estudiant per a poder combatre l'HLB. L'HLB no és una altra cosa que aquesta bactèria el que li fa a l'arbre és una sobreexpressió del sistema defensiu que té la planta pròpia. És com en les malalties humanes, com pugui ser el Covid, que hi ha una sobreexpressió de defenses i aquest sistema fa que passi a ser malaltia. Què és el que fa? Aquesta malaltia el que fa és que augmenta de manera brutal el que és aquestes defenses, principalment la deposició de callosa. La callosa és una substància que les plantes gasten com a defensa. Quan un insecte pica, el que fa és enviar aquest compost per a bloquejar el dany que fa, però si llances molta callosa, el que fas és bloquejar
els vasos conductors. I és el primer símptoma evident que podeu relacionar el perquè d'aquest color més groguenc. És a dir, se saturen, se bloquegen degut a aquests depòsits de callosa en el floema i fa que no puga transmetre's la sàvia entre diferents llocs. I l'altre efecte que té és la producció de ROS. ROS són substàncies, Reactive Oxygen Species en anglès, que l'únic que fa és compostos en oxígens lliures, que el que fa és oxidar distints compostos. Quan una cosa s'oxida, parlant senzillament, se podrís, se va necrosant. I això és el que aquestes espècies de ROS fan en moltes parts, en moltes cèl·lules de la planta. Això és molt important perquè, a banda, a nivell més bàsic, hi ha molts gens que, quan la bactèria ataca a l'arbre, fa que se bloquegin i no se puguen expressar. Això simplement us volia presentar principalment aquestes dues característiques, la deposició de callosa i l'augment d'aquestes substàncies, del ROS. Després veureu el per què. Entonces, estos ROS, vos he dit que són substàncies que oxiden distintes parts de la cèl·lula de la planta. Entonces, el que s'ha vist últimament és que utilitzant antioxidants, és a dir, compostos que puguen disminuir l'efecte d'aquestes substàncies ROS, hem vist que se pot millorar el comportament de l'arbre. I, per exemple, dale que te pego. S'ha vist que tractant en àcid gibberèl·lic camps altament infectats d'HLV se pot aminorar la simptomatologia i també utilitzant distints antioxidants, com pugui ser l'àcid úric, distints flavonoids, s'ha pogut reduir les concentracions de ROS i mantindre un poc més l'estat, saludable de l'arbre. Entonces, podeu veure que una de les vies d'investigació que n'hi ha avui en dia és intentar obtindre plantes amb més capacitat de produir antioxidants o plantes que puguen limitar aquesta capacitat que té la bactèria per bloquejar o per sobreexpressar aquest sistema immune. Simplement això com a introductori. I ara, molt ràpidament, vos he de repetir una altra vegada qui transmet aquesta malaltia, que són aquests dos vectors. El psíl·lid africà, que com ha dit José Francisco el tenim ja en Espanya des del 2015, després vos contaré més cosetes, i el psíl·lid asiàtic, que com podeu veure està distribuït en tot el món i com després ja el tenim en la conca mediterrània, en Xipre i Israel. Molt ràpidament, també n'hi ha altres espècies de vectors, això és interessant conèixer. Este està en Xina, Cacophylla citrísuga, localitzat en una província de Xina, i una altra espècie, Diaforina communis, que també s'ha vist que és capaç d'adquirir la bactèria, per ara encara no s'ha demostrat que pugui transmetre's. Això és important tindre-ho en compte perquè diaforines n'hi ha moltes, en moltes zones. De fet, nosaltres així tenim diaforines locals que passen desapercebudes, i no se sap mai si en algun moment podran adquirir o no aquesta bactèria, com després veureu en Sud-àfrica, que és el que està passant. El psíl·lid asiàtic, el psíl·lid africà, perdó, vaig a passar-ho ràpidament. Té aquesta coloració típica negra, molt important, les ales transparents. Els dos psíl·lids tenen aquesta característica quan se posen en els cítrics, tenen aquesta desviació, aquest àngul que fan d'alimentació molt característic, i tenen les antenes negres. Heu vist que tot això són el... Ui, això ens va tornar loco, este mando, ui. Tot això que se veu ahí són ous, aquests puntets, tenen una capacitat de posta molt alta, igual que Diaforina citri, i de cada ouet d'aixòs és una nimfa, i aquesta nimfa se va colonitzant l'arbre. Preferís brots tendres, els dos psíl·lids estan correlacionats en la brotació, és a dir, si no n'hi ha brotació no tindrem atac de psíl·lids, i si n'hi ha brots sempre estaran atacats dels psíl·lids. Fiquen molta quantitat d'ous i això és important, que ho veieu. Aquesta és la simptomatologia típica, fàcil de diferenciar, de Trioza erythrae, del psíl·lid africà en cítrics. Fa aquest tipus d'abolladures en el haz de la fulla que se corresponen, cuidado en això, que se corresponen en l'envès, en què cada un d'aquests voltets correspon a una nimfa en l'envès. D'acord?
A banda fa negreta, com podeu veure. Estos són camps de Madeira de fa molts anys. I, de per si, si no té enemics naturals, pot arribar a provocar danys importants si no es tracta. Com podeu veure, això és una plantona i estava altament atacat per este sílit i, de fet, pot arribar inclús a disminuir el creixement de la planta. Però per si no és un problema més allà que pugui ser un pulgó, però el problema és que pot transmetre l'enfermetat. I este sí que és el més perillós. Diaforina citri és el vector asiàtic, és distint en cos i en forma al sílit africà, com podeu veure, té aquesta moteadura, té aquesta típica coloració en les ales, molt característiques, i, al igual que l'altra, té aquesta posició de posta característica i, igual també que l'àfrica, fica una gran quantitat d'ous. Fixeu-vos, no sé si se veurà bé d'ahir, podeu veure cada puntet d'estos és un ouet de Diaforina citri. Això és un animal, lo d'este bitxo. Fica una quantitat d'ous enorme, té una capacitat de multiplicació grandíssima. Si les condicions són idònies, és molt difícil parar-lo, d'acord? Les nimfes són prou diferents, fixeu-vos. Aquesta també és molt característica i aquesta també se comporta, no podem veure fàcilment aquestes abombolladures en la fulla, però sí que se pot veure clarament la melassa que excreta, que són com aquests fils tubulars que se veuen clarament en els brots atacats, com aquests fils que pengen que excreten les nimfes. Aquests dos símptomes els heu de tindre claríssim, en la bolladura en el sílit africà i aquesta melassa, aquesta excreció en forma tubular blanca en Trioza erythrae. Simplement com a repàs, això després ja vosaltres ja ho heu vist, les diferències que hi ha entre els dos sílits i les formes de diferenciar-les. D'acord? Això és un poc el que ja he parlat en les altres dues xerrades i que molts de vosaltres ja ho heu escoltat i ja ho sabeu. A partir d'ací és tot novedós. D'acord? Anem a parlar primer de quina és la situació de l'HLV i dels vectors a nivell mundial. I en primer lloc m'agradaria començar en el sud i sud-est asiàtic, que és la zona d'origen de l'HLV. No és de Xina o de Taiwan, com molta gent pot pensar o pot arribar a pensar, sinó que el centre d'origen està localitzat per la zona de Pakistan, el nord-est d'Índia o el sud-est d'Afganistan. Des de finals del segle XIX no és una malaltia que està des del principi en cítrics, és a dir, aquesta malaltia ve d'uns altres hostes pròxims als cítrics, però no és l'hoste original cítrics, i en un moment donat va saltar als cítrics i vas començar a produir danys. De fet, en aquesta zona, en la zona del sud-est asiàtic i sud d'Àsia, n'hi ha dades de finals del segle XX on ja se va començar a veure efectes de l'HLV. Quina és la situació avui en dia en aquesta zona? La realitat és que està totalment fora de control. Com podeu llegir ahir, n'hi ha molt de minifundi, camps menudets, la situació dels agricultors no és l'òptima per a poder fer tractaments i així i tot fan gran quantitat de tractaments. Inclús n'hi ha zones que se descriveixen de 53 tractaments a l'any, el qual és una barbaritat, però inclús en aquests 53 tractaments a l'any no són capaços de controlar l'HLV. Sobretot, també és important en els tractaments, i repetir un poc el que també ha comentat antes Vicent Tejedo, que quan més tractaments, més desequilibres en la fauna útil. I una cosa que heu de tindre en compte és que el control de plagues en cítrics passarà sempre per el control biològic, d'una o altra manera. D'acord? I en aquesta zona hi ha una falta de coordinació, no n'hi ha la tecnologia ni la quantitat de transferència d'informació que teniu a si mateixa i fixeu-vos que una edat mitja de plantació de cítrics en aquesta zona poden arribar a 7-9 anys. A 7 o 9 anys n'hi ha que canviar-ho i no n'hi ha productivitat. I una altra característica que n'hi ha és que no n'hi ha un programa de certificació. Per tant, el que se planta no ve com tenim així de vivers certificats i de plantes lliures d'enfermetats. Què passa en Xina? En Xina, mare meva, on estic jo? En Xina se va detectar més tard l'HLV, en 1934 se va detectar primer el sílit i en 1938 l'enfermetat. Si parles en els xinesos diuen que l'HLV està baix control, que ho tenen controlat i realment tenen grans camps de producció, han tingut molts... Joder, una locura.
Han tingut molts danys en les zones sud de producció, però tenen la capacitat de poder canviar els llocs de plantació a gran quantitat d'hectàrees i han anat pujant cap al nord on tenen camps on no s'estava afectant l'HLB. Però, joder, això és per morir-se, tu. Bueno, vaig anar amb cuidado. Però, bueno, aquestes noves zones de plantació ja tornen a estar una altra vegada infectats per HLB i, de fet, han ficat una gran quantitat de milions de la moneda que tinguin allí, de yens, per a investigació. I ells sí que estan treballant en distints camps, en nanopartícules, varietats transgèniques que puguen utilitzar, cosa que en Europa no podem, i altres coses més tecnològiques com intel·ligència artificial per a poder previndre el monitoreig. Ells se basen en el control en les tres estratègies principals, el triangle que veureu al llarg d'esta xerrada que gasten en moltes zones, que és el programa de certificació, utilitzar planta lliure d'HLB des del principi, eliminar els arbres infectats només se troben i el control massiu dels sílids. I aquestes tres estratègies se gasten pràcticament en tot el món. Estan prou bé, però la cosa va augmentant. En Sud-àfrica l'HLB és la... no us ho he explicat antes, m'ha passat, n'hi ha diverses races d'HLB, l'asiàtica, l'africana i l'americana. La més perillosa és l'asiàtica de llarg, és la que ha causat tots els problemes a nivell mundial, i l'africana, que és la que diuen que és no tolerant al calor, està present en Sud-àfrica des del 1970. Així i tot, tenen l'HLB, tenen problemes, però poden anar controlant-ho a base de tractaments químics i a base d'utilitzar també el famós triangle que vos he dit d'erradicació i de plantes lliures des de planter. Però la situació la tenen molt complicada perquè, com veureu després, des del centre d'Àfrica, des de l'est oriental, ha aparegut Diaforina citri i estan a la vora que el centre, el vector asiàtic. Ells només tenen el vector africà i l'HLB africà. No tenen l'asiàtic ni tenen el vector asiàtic. Estan intentant col·laborar en països borde, però realment ho tenen complicat perquè pront o tard els apareixerà l'asiàtic i el diaforina. Entonces, tenen un pla nacional per a poder previndre sobretot la introducció de lo que és el sílid asiàtic i el vector asiàtic. I aquest és el problema que tenen ells perquè, més o menys, l'africà i la Trioceritrae, en la possibilitat de poder fer tractaments químics que tenen en productes que així no podem, més o menys la tenen controlada. Àfrica Oriental és una zona que molts no haureu pensat que pot ser un problema l'HLB i vectors, però realment és com un hoyo que està tot bullint-se allí dins i ahir pot explotar coses noves en la citricultura. Vos explique. Tradicionalment s'ha tingut en aquesta zona d'Àfrica, en la zona oriental, el sílid africà i l'enfermetat africana. Però ha aparegut fa uns anys en Etiòpia, en Tanzània, en Kènia, el Diaforina citri. I recentment ha aparegut la raça asiàtica d'HLB en Etiòpia, per exemple. Si ja de per si en aquests països el control que tenen no és igual que en Sud-àfrica, així HLB africà es fa molt de mal perquè no tenen les ferramentes que tenen en Sud-àfrica, poden arribar a tindre inclús un 100% de pèrdues en molts dels camps d'aquestes zones. A banda, s'estan produint, com vos he dit, una fermentació i una nova interacció de bactèries i estan apareixent noves subespècies noves de l'HLB que se desconeix el seu efecte i la seva transmissió. A més, s'ha pogut veure com el sílid africà és capaç de transmitir el vector asiàtic. És a dir, estan confluint les dues races, creant-se noves races de la bactèria i, a banda, n'hi ha zones on estan els dos vectors. Això és perillós, n'hi ha també en Benín, se va detectar en el 2020 i, com vos fica així, la situació és molt crítica perquè el control o el maneig que poden tindre en aquests països de Sud-àfrica està molt distant a el que podem tindre en Sud-àfrica o que podem tindre nosaltres així en Europa i realment és un foc que tenim molt propet el poder veure o tindre aquests problemes ràpidament. Brasil sempre s'ha ficat com a exemple de zona on regulen i controlen molt bé l'HLB i el vector,
però la cosa ja no està així. Us explico ràpidament. Se va detectar en el 2004 l'HLB, tenien des de feia 60 anys el vector asiàtic, és a dir, diaforina citri estava allí, però no tenien l'HLB, el qual és l'única part del món que ha tardat un període de 60 anys entre encontrar-se el psílid i l'enfermetat. Ojalà això passe en les condicions mediterrànies que nosaltres tenim així. S'ha trobat el psílid i ojalà passen 60 anys a que se poguera detectar l'HLB. Complicat, en les condicions que tenim avui en dia de tràfic de mercancies i transport, etc., internacional. Però bueno, això està així. Allí també el mateix, exclusió de vectors, planta certificar i eliminar i erradicar tota planta atacar. Penseu així, si apareguera, n'hi ha que es començar a erradicar i ficar aquestes condicions, aneu mentalitzant-vos que si volem seguir un pla paregut, n'hi ha que començar a erradicar i tractar. Tractar què passa? Així hem pogut tractar en molts insecticides que nosaltres no tenim. I de fet han tractat tant que el problema que tenen ara mateixa és que tenen resistència a diversos d'aquests insecticides. Els neonicotinoids, per exemple, ja n'hi ha zones que deixen de funcionar pel control de diaforina citri. I a banda ha passat alguna cosa molt característic, i és que allí tenien la raça americana, que era una raça sensible a les temperatures, i aquesta raça d'HLB s'ha canviat i ha sigut, sobrepassar per la raça asiàtica. En quan la raça asiàtica ha començat a fer la seva feina, han començat a tindre problemes molt greus. I de fet, l'any passat, les zones que tenien com a estrella, on tenien un control de HLB en grans camps i en grans d'això, ja han tingut fins un 38% d'afectació de l'HLB. I la cosa realment està molt preocupant i si parlen els brasileños ara tenen una situació de risc alt per aquesta HLB asiàtic i per les resistències a insecticides que no poden fer-se en el vector. Això passaré molt ràpid, perquè en el Caribe l'impacte ha sigut devastador. És a dir, en Cuba, per exemple, que conec prou bé, en el 2010 la citricultura era perfecta i en el 2014 no n'hi ha citricultura. Així n'ha sigut. Ha sigut explosiu. En aquestes zones el cítric és molt apreciat per tot el turisme que n'hi ha, de sucs, etc. I així tots els esforços que fan no han pogut. Projectes internacionals, col·laboració en Centroamèrica, Sud-amèrica, l'ORCID, etc. i res. I damunt se fa en què molts dels cítrics són en minifundis i el control i el nivell de coordinació és molt, molt, molt complicat. I també en grans superfícies. En Mèxic estàs començant ara a rebentar, tal com sona. Ha hagut una ràpida expansió de l'HLB, ja n'hi ha zones on n'hi ha pèrdues entre el 30 i el 100% i estan intentant un poc fer o seguir el model de Florida, intentar conviure en l'HLB. I és l'estratègia que està, el qual, com veureu, no és una solució a llarg termini, és una solució que és el mal menor, però realment també tenen un gran problema en l'HLB. Anem a Florida. Florida, tots hem parlat moltes voltes de Florida, que ha sigut catastròfic. La citricultura de Florida era una de les punteres en la producció de sucs i avui en dia tenen grans problemes. Ja hem parlat moltes voltes. Se va expandre ràpidament perquè no se li va fer efecte, no se li va fer cas a la introducció del control del vector i quan estava el vector ja totalment esparcit i colonitzat per tota la nostra citrícola, va aparèixer l'enfermetat en el sud de Florida. I d'ahir, com la pólvora, va escampar. Han utilitzat molts insecticides, han començat, ja fa temps que estan intentant reduir el número d'insecticides, han passat de 12 tractaments a 4 o 6 per any, intentant compatibilitzar tractaments d'hivern, tractaments menys selectius per fer fauna útil, però, com he dit antes, els insecticides són una solució. I què estan fent avui en dia? L'últim de l'últim, estan tractant en antibiòtics. L'oxitetraciclina és una de les estratègies que s'està apostant allí. En aquest tipus d'injectors fan en uns taladros forats en el tronc, fiquen estos injectors en l'arbre i li fiquen una dosis d'antibiòtic. D'acord? És a dir, se redueix l'HLB, augmenta la producció, no acaba d'eliminar l'HLB
i n'hi ha que mantindre aquests tractaments. Lògicament, això té moltes pegues, n'hi ha molta gent que està en contra per fer tractaments en antibiòtics a gran escala i en calp, però estan intentant aplicar-ho i obtindre permís per a poder aplicar, i de fet crec que ja està inclús autoritzat. Jolín, de veres que no vull marejar i crec que vos vaig a marejar a tots. Vale. I una altra de les opcions que estan utilitzant és l'intentar utilitzar cobertes, tapar el cítric en malles per a que no li afecte el psílid. Fixeu-vos, això són camps de cítrics recent plantats, això és comú veure-ho per els camps de Florida, grans extensions de cítrics tapades en els ICPs que ells diuen, des de xicotet fins als 3-4 anys, quan la planta està gran, aurin. Quan aurin la planta, aconseguissin una planta sana, sense infectar-se en HLV, i aquests 4 anys que han pogut mantenir la planta, diguem, sense infectar, fa que el període de vida de l'arbre se puga allargar. És a dir, estan intentant conviure més temps en el cítric utilitzant aquesta estratègia. Després també s'està utilitzant en altes densitats de cítrics, com per exemple en pomelos hivernacles, pràcticament són hivernacles enormes de cara a excluir el vector, i funciona molt bé, no n'hi ha psílid, no n'hi ha HLV, però la inversió, vos podeu imaginar que és cara fer un hivernacle de cítrics, i sobretot en Florida tenen huracans. Imagineu-vos el risc que pot tindre obtindre això. Però, desgraciadament, una imatge comú quan un va per Florida és veure els camps de cítrics en aquesta situació. Quan això antes era verd, sempre en cobertura verda i molt xulo. I finalment, Califòrnia. Califòrnia, que és una citricultura més pareguda a la nostra, on se fa cítric per a consum en fresc, com podem fer nosaltres, tenen un clima com nosaltres. En Califòrnia la cosa és més positiva. Se va detectar l'HLV en zona urbana en el 2008 i des del 2008 ha estat concentrat en zona urbana, on apareixen casos. Tenen un programa molt potent de detecció i erradicació. Moltes d'aquestes erradicacions són en propietats privades, en jardins i en parcs públics. No ha arribat a la zona de... No ha arribat a la zona forta de producció de cítrics l'HLV, però han tingut un gran èxit, de veritat, perdoneu, han tingut un gran èxit en la utilització d'aquest parasitoid, Tamarixia radiata. Han arribat a reduir les poblacions del 75% del psílid, de diafrorina cítric, i realment parlen d'un control molt, molt, molt eficaç d'aquest parasitoid. A banda, també hem pogut controlar la formiga, que la formiga el que fa, com sabeu, fastidia als enemics naturals, utilitzant aquest tipus de microgels que són cebos per a que la formiga l'agarre i directament se l'enduga al niu i elimina. No comenceu a fer proves loques perquè aquesta és la formiga argentina, que no la tenim així, i el seu comportament és totalment distint a les nostres. Aquesta és molt més fàcil, va totes juntes, un niu i ja està. Cada una de les formigues que teniu té un niu baix de l'arbre. I a banda, fer això en la nostra legislació europea no se pot. No pots ficar un cebo insecticida que pugui agarrar qualsevol animal i pugui exposar-se al medi ambient. Però en Califòrnia sí que poden i realment estan molt contents en el maneig de HLV i del vector. Quina és la situació en el Mediterrani? La situació en el Mediterrani... Com vos he dit, Trioza erythrae, el vector africà, se va detectar en Galícia i ahir s'ha quedat, Portugal i la cornisa cantàbrica, no ha arribat a la zona citrícola, com després veureu, gràcies a la introducció d'un parasitoid, i això és el que... Això és el que ens ha de preocupar. Mireu la distribució de Diaphorina citri en tot el món. L'única zona citrícola important a nivell mundial era la conca mediterrània i Austràlia. Fixeu-vos que ja tenim 2 punts, Xipre i Israel, on ja està present. És a dir, d'ahir a Turquia, Xipre, això ja és una autopista, i no diguem Egipte, Líbia, Argèlia i Marroc. Estem molt, molt proper de tindre el psílid. Esperem que no. Què és el que s'estan fent? Doncs vos vaig a resumir ràpidament, a veure com anem. Vos vaig a resumir ràpidament què és el que s'està fent a nivell mundial i què és el que se pot fer. Aquests són els punts que vaig a tractar. Se poden abordar des de 3
vertients, el maneig de l'HLB, de la bactèria, el maneig dels vectors i buscar material vegetal més tolerant, no ficat resistent. Des del punt de vista de l'HLB, s'està buscant en transformació genètica i en el CRISPR. Com sabeu, obtenir una varietat nova de cítric tarda moltíssim, poliembrionia, l'estat juvenil, bla, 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 la selecció genètica clàssica és molt llarga i n'hi ha que buscar alternatives. S'han fet plantes transgèniques, sobretot per expressar el que vos he parlat al principi d'aquests gens que puguen reduir l'acció de la sobreestimulació del sistema immunitari i s'està treballant en això. De fet, n'hi ha alguna que altra planta ja en avaluació i no vos vaig a contar molt de rotllo, però és una de les opcions que en Estats Units s'està explorant i ja tenen un parell de materials interessants. En Europa, impossible. Però en Europa sí que podem, o ens han donat un poc de llum que se veu al final, el poder treballar en la tecnologia d'edició gènica, el del CRISPR que comentava abans Vicente Tejedo. Això no és altra cosa que poder canviar uns nucleòtids, unes lletretes dins del genoma, ens deixen canviar 20 nucleòtids en 5 gens específics i, sí que n'hi ha possibilitats de poder obtindre alguna cosa interessant, perquè, per exemple, pel càncer ja n'hi ha una planta que han fet resistent mitjançant CRISPR, utilitzant, canviant un d'aquests nucleòtids, han pogut obtindre una planta que és resistent al càncer. I aquesta planta està en avaluació i la tenem ja a punt de ficar en camp. No s'ha pogut encara treure res, o almenys no està publicat, perquè això, imagineu-vos, és secreto máximo, però ja n'hi ha estudis que parlen que se pot arribar a fer inclús fins a un 97% de la modificació lliure de transgènics. N'hi ha una coseta i realment és una de les coses que pot arribar a donar solució el fer material vegetal resistent a partir d'aquestes tècniques d'edició gènica. En Europa vos he dit que han donat un poc de llum verda i esperem que se pugui obtindre coses. Ràpidament, en el maneig de vectors, no vaig a parlar de químics, els químics és algo temporal, com heu vist, en tots els llocs al final tenen resistència, desequilibris i problemes, però això no lleva que es necessitem en moments donats per a poder regular les poblacions. N'hi ha molts casos de resistències i molts efectes en fauna útil. Ara vos vaig a parlar d'alternatives, algunes de les quals hem participat i hem fet des de l'IVIA. Primer que bé, vos vaig a parlar dels brasinosteroids. Vos vaig comentar unes pinzellades en l'edició passada, doncs ara ja tenim resultats. Hem pogut veure com els tractaments amb brasinosteroids, que no és més que una hormona vegetal, igual que pugui ser el salicílic, el jasmònic, etc. Joder, que estrès, m'està estressant això, hem pogut veure com tractant en aquests brasinosteroids podem retrasar clarament la infecció de l'HLB. Són les plantes control que no s'han aplicat el brasinosteroids i quan apliquem brasinosteroids podem retrasar aquesta infecció. A banda, hem pogut veure com els tractaments amb brasinosteroids són capaços de reduir el nivell de sílids en la planta, però clarament, i també podem veure que tot això està modulant el sistema de defensa de la planta. Recordeu el que he dit al principi, la capacitat d'antioxidant. Pareix ser que aquests brasinosteroids poden tenir un efecte paregut a el que s'està fent en Florida en l'àcid gibrèlic. I de fet, en Florida ja estan tractant en aquests brasinosteroids. Altres, també vos vaig comentar l'any passat la inducció de defenses, també ho ha comentat antes Vicente. Se trata d'intentar augmentar les defenses de la planta, no vaig a repetir-me, mitjançant elicitors de defensa. Nosaltres tenim un sistema prou eficaç que podem augmentar la capacitat de defensa de la planta i activar gens antioxidants que hem vist que tenen efecte directe en l'HLB. De fet, no vos vaig explicar tot aquest rotllo, però tot això ho tenim demostrat. Inclús aquesta capacitat d'activació podem veure com quan activem defensivament les plantes són capaços de reduir les poblacions del sílid. I no només del sílid, sinó, a banda, activem gens de defensa, que no vaig explicar, sinó que activem les plantes, passen 3 mesos i podem reduir la capacitat de detectar la bactèria en plantes. És a dir, confirmem que l'efecte antioxidant d'esta tècnica és molt potent i l'efecte que té
la teoria esta d'intentar augmentar o reduir l'acció de tots aquests components. Això us vaig explicar l'any passat, per tant, simplement és recordatori que ja ho sabeu. I això ho hem fet tot en Florida, però també ho estem provant així en la nostra comunitat valenciana de cara a poder saber si així funcionarà o no. Este és un camp, una plantona nova de Valències, on hem provat tractaments mensuals de brasinosteroid i l'exposició, fixeu-vos ahir, al volàtil en la planta. Us vaig ensenyar dades del 2023 i, fixeu-vos, el camp va començar aixina i ha acabat aixina en només un any. És un assaig experimental de blocs a l'atzar, tot molt científicament preparat, i estem tenint resultats molt interessants. Fixeu-vos, el control en negre, on s'ha tractat mes per mes en brasinosteroids en verd i on s'ha exposat el volàtil per activar les defenses en roig. Això són els danys o el número de pulgons per plantó al llarg de tot el 2023. Fixeu-vos com els brasinosteroids poden reduir fins un 65% i en l'activació del volàtil un 82% l'acció o la presència dels pulgons, el qual és molt interessant. Jo sempre dic el mateix, no és la solució, però pot ser una ajuda, però la diferència és claríssima. També té efecte sobre el minaor dels cítrics. Fixeu-vos com els bracinos, els brasinosteroids no tenen un efecte clar, però el volàtil sí que és capaç de reduir fins un 50% la presència del minaor. I, molt, molt interessant, i això és una de les característiques que més s'està utilitzant en Florida en els brasinosteroids, és la capacitat d'evitar la caiguda de la fruta en l'arbre. Fixeu-vos el número de fruta que tenia per arbre, és una plantona de pràcticament 2 anys, 3 anys. El número de fruits en els tractaments amb brasinosteroids era pràcticament 3 vegades més alt que en l'exposició al volàtil i en el control. Per tant, podem confirmar, en les condicions nostres per ara, aquest assaig continua en marxa i pretenem tindre-lo 3-4 anys, veure l'efecte a llarg plaç d'aquesta sobreestimulació defensiva tant dels brasinosteroids com del volàtil que puga tindre. Però, des de luego, podem augmentar la producció com han fet en Florida. En Florida, què fan? Quan tracten en brasinosteroids, l'HLB, a banda del dany per si de reduir la collita, a banda provoca una caiguda del fruit en el moment de l'esporgar un poc més avant. Aconsegueixen que aquest tractament pugui mantenir més temps l'arbre. En les nostres condicions, per ara també pareix que funciona. Això vos ho he introduït abans. En control biològic n'hi ha que continuar avant. Tamarixia adri, parasitoide de trioceritrae, Tamarixia radiata, parasitoide del psilit africà. És molt important, sobretot per a aquells que pensen que el control biològic no pugui funcionar en plantació comercial on facin tractaments químics, és igual o més important alliberar un paràsit lo antes possible de cara a que pugui tindre control en parcs públics i en jardins privats que no se tracta, de cara a reduir la pressió del vector. S'estan investigant també moltíssim tema de fongs entomopatògens en altres països, resultats que sí i que no, n'hi haurà que veure si funciona o no, però al final això no diu una altra cosa que són com un tractament químic. Això ha sigut ja vos vaig explicar diverses voltes, això és un èxit, és un programa que vam ficar en marxa en l'IBIA, simplement dir-vos que este parasitoide se va introduir des de Sud-àfrica i ha aconseguit eliminar les poblacions de trioceritrae tant en Canàries com en Galícia, en la cornisa cantàbrica i en Portugal. Per tant, avui en dia, pràcticament, este vector africà està, no podem dir erradicat, però baix, mínims. Un èxit total. De fet, fixeu-vos, aquest exemple, abans d'embollar el parasitoid i l'any següent, quan el parasitoid ha tingut efecte. És a dir, rotacions una altra vegada, les rotacions tendres una altra vegada límpies i en perfecte estat. I això és el que se veu en les fulles velles. Cada una de les nimfes que correspon als bonyets que passen en l'haz tenen un forat d'eixida que vol dir que ha parasitat per el paràsit. D'acord? Això sí que és nou. Des de l'any passat estem col·laborant en el govern xipriota, ja vos he dit que Diaforenia citri està detectant Xipre i hem ficat en marxa en col·laboració amb els xipriotes i en col·laboració amb la Universitat de Califòrnia, en els que tenim contactes des de fa temps, de cara a introduir lo antes possible Tamarixia radiata, que és el parasitoid que vos he dit abans que ha funcionat bé en Califòrnia. Quan abans se l'alliberem,
abans anem a tindre un efecte. Els resultats per ara són prou positius. S'ha introduït, s'ha alliberat i ja podem confirmar que està establert en la illa. El mes que ve tornem a anar, hem anat ja 3 voltes des de Líbia, el mes que ve tornarem a anar a avaluar ja eficàcies, perquè les últimes notícies que tenim està prou establert en la illa, el qual és prou positiu. Això és el positiu, està el parasitoid. El negatiu és que el diaforina està dispersa per tota la illa, però bueno, la cosa ja està en marxa. També ens va facilitar el tindre ja el parasitoid en Xipre a poder introduir-lo en altres zones abans, lo antes possible. Nous enfocs biotecnològics, doncs bé, s'està treballant molt en RNA de doble cadena, que l'únic que fa és silenciar gens de l'insecte. Tenim resultats molt bons en diaforina i en trioza. Els dos hem aconseguit silenciar gens clau per la supervivència d'aquests virus, però això té un problema, que és l'aplicació en camp, com transmetre-ho a grans quantitats en un preu raonable. Però la tecnologia la tenim i això avança. I de fet, avui en dia estem treballant des de Líbia en l'edició d'aquestes partícules d'RNA en nanopartícules. És algo que ho tenim ahir i intentarem que puga traure's més avant. I finalment, en control físic, ja vos he explicat l'estratègia que estan fent en Florida dels IPCs i dels hivernacles, però això té un gran cost. Té un gran cost l'invertir en aquest tipus d'estratègies, però n'hi ha que dir que pot funcionar per certes condicions. Això no és altra cosa que és que recordeu el plantissant que se gastava pel minaor dels cítrics. Se va també tractar de tapar el minaor i no atacava. En aquesta citricultura es dona un poc igual perquè l'arbre creix allà dins, les fulles s'enrotllen, se mesclen i tal qual, és a suc i l'arbre creixent i creix, però això en les nostres condicions potser serà complicat el fer una poda de formació guapa perquè poguera produir com estem acostumats així. Però allà ho tenim. I una altra de les coses que se va fer en Florida, principalment per el Dr. Phil Stanley, en la universitat en què hem col·laborat de llarg, és la utilització de plàstics com a colxats metal·litzats. És algo que, és algo que ha funcionat prou bé. Fixeu-vos aquesta fila d'arbres que no té plàstic metal·litzat en l'estat i aquesta fila d'arbres com té un estat... Vaig ensomiar avui en el mando com està molt millor, i això no té altra cosa que aquests plàstics metal·litzats el que fan és modificar el comportament de búsqueda del sílic. El sílic sent la radiació i evita apropar-se a aquests arbres que tenen una radiació per ells estranya. De fet, n'hi ha alguna per ahí pel món que també se diu que la radiació ultravioleta afecta moltíssim als sílids. Pot estar per ahí. I a banda d'això, és un acolxat que el que fa és que l'arbre entra antes en producció, va més ràpid, bla, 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 bla. També han estat allà estudiant molt el cost-benefici i, més o menys, en Florida es pot rentar. Així n'hi haurà que veureu i, de fet, des de Líbia l'any que ve encetarem un projecte que van començar ja uns anys darrere, però començarem a treballar un projecte per veure l'efecte dels plàstics fotoselectius. Així hem treballat en malles en Líbia, en malles per a veure la prevenció contra trioza, el de sempre, les malles de 6x9 no funcionen i a partir de 16x10 fils ja comencen a funcionar i evitar. I això és molt important de cara als programes de certificació i dels vivers que poden produir planta, que tots han de tindre com a mínim esta malla per a poder produir. Això sí que m'agradaria fer un poc d'incapié. Aquesta gràfica que fica ahí no és altra cosa que la capacitat que tenen els sílids de sobreviure en fruta, els adults. Tu, un adult, el fiques, fixeu, el fiques en condicions normals i als 2 dies mor. Li dono... De veres. Crec que la primera vegada en la vida que me passa això. Quan un sílid està en la fruta, és capaç d'augmentar la longevitat. I això és molt important de cara al trànsit de fruta d'un lloc a altre. És a dir, imagineu-vos, un exemple que no va passar mai en la vida, però imagineu-vos que apareix l'HLB en X província i jo la fico en un camió i me l'enduc a una altra província.
El psílid pot mantindre's viu en la fruta alimentant-se o picant o en l'activació que pot tindre només de la fruta. Això és molt important de cara a evitar el trànsit de fruta d'un lloc a altre. I finalment, material vegetal més tolerant, estem buscant... Estem buscant del que tenim en Ilívia, de la col·lecció, principalment estem treballant en patrons, en la unitat d'entomologia, veure quin patró pugui tindre un efecte més clar sobre el psílid i sobre l'HLB, i ja hem fet diversos assajos, ho he presentat altres vegades, i des que estem assajant, realment l'FA5, que ja el tenim així, és el que millor s'està comportant, tant com per diafruina citri com per Trioza erythrae. De fet, avui en dia tenim assajos en camps altament infectats de HLB en Florida, on estem assajant el FA5, uns altres patrons de Líbia, en les condicions d'alta incidència d'HLB que tenen en Florida i en planta en peltà. A veure si probablement podem tindre resultats. El que està clar és que el front alcaide té una capacitat de resposta millor, un sistema defensiu més alt que evita, per exemple, atrau clarament els parasitoids, el qual això va molt lligat a la capacitat de defensa que tenen els patrons i això està molt lligat. Hem fet estudi transcriptòmic i hem vist que l'FA5 té una capacitat immune prou elevada que fa que resistisca millor a plagues i enfermetats. I quin és, per acabar, el missatge final d'esta xerrada? Desgraciadament, n'hi ha moltes solucions que s'estan provant, però encara avui en dia no n'hi ha ninguna solució definitiva per a l'HLB. I això és molt important. Serà possible conviure en l'HLB? A dia d'avui, complicat, d'acord? Però no impossible. Ja vos he dit que té grans impactes, el tenim ja així, n'hi ha possibilitats llunyànies que poden arribar a ser interessants i el que està clar és que entre les nostres condicions hem de continuar... Ja tira darrere, fica i apunto. Ja el màxim, ja. Prevenció i prevenció, com sempre acaba aquesta xerrada, encara no la tenim i hem de ser positius a veure si podem trobar una solució a aquest problema. I acabe agraint a tot el grup d'entomologia, evidentment no és només meu, n'hi ha molta gent treballant en el grup d'entomologia de Líbia per poder obtenir aquests resultats, principalment la coautora de molts d'aquests treballs, que és Meritxell Pérez-Cedo, Alejandro Tena, que ha participat molt activament en el tema del control biològic, i María Ángeles Forner, que han d'estar per allí per el tema de patrons. I a totes les entitats, que també hauria d'estar per allí, però no puc passar-ho, dona igual, el seu suport econòmic. I a tots vosaltres per l'interès, per la xerrada i per molts de vosaltres per la col·laboració sempre activa i amb moltes ganes de poder ajudar-nos en tot el que podeu. Moltes gràcies. No sé si n'hi ha turno de preguntes. Jo modere jo, va. Adelante. Allá. Bueno, pues demano disculpes per el mareig de diapositives. Avant i arrere, però bueno. Jo t'escoltava, si vols. Són dues preguntes sobre curiositat. S'ha fet algun estudi que junti les dues estratègies que has dit? És a dir, primer treballar en inductors de resistència, preparar i educar la planta i després treballar per evitar totes aquestes espècies de reactives d'oxigen que hi ha dins per avaluar finalment si són conjuntes com actuen en l'arbre? No estava preparada la pregunta. La resposta és sí. De fet, aquesta estratègia la tenim en marxa en Florida i la tenim igual, duplicar sí en les nostres condicions que nostra enfermetat.
Però de fet, si heu vist el que hem ficat ahir, el tema d'activació en els bracinesteroids i l'activació en l'activador de defenses, en el volàtil, el que hem anat enguany és anar a veure si en l'estratègia combinada podem aconseguir aquest efecte tan potent que pot tindre el volàtil i l'augment de collita que ens està fent els bracinesteroids. Això avui en dia ho tenim en marxa. De fet, tenim un estudiant predoctoral, Raúl Orteix, d'ací al costat també de Villarreal, que està fent part de la seva tesi doctoral en aquest tema, justament en Florida, on podem treballar. És una cosa molt interessant. I una segona pregunta seria, per curiositat, si pots saber en quin bracinesteroide treballeu. Jo sempre he vist l'ET i l'OMO, però són algun d'ells. Correcte. Treballem en el que és comercial en Estats Units. Crec que és el C5 o alguna cosa així. Sabem que hi ha una gran quantitat de distints bracinesteroids i també ens han dit que en el que, bueno, això ja és Vox Populi, que en el que treballem no és el que més efecte pot tindre, també ens ho han dit, però realment treballem en este perquè les proves les vam començar en Florida i l'únic que podem utilitzar que està, diguem, de manera legal i de registre és este. Crec que és el 5, que no sé si hi ha 50 i pico distints tipus de bracinesteroids. Això és un món per explorar, molt interessant. Gràcies. No te veig. Ah, sí. La possibilitat d'aplicar el caolí en les brotacions. Sí, la possibilitat que això s'aplica molt, també s'ha provat en zones on hi ha diaforina i on hi ha trioza i té efecte, mentre no plou. Per exemple, en Florida anava prou bé, però allí cada vespre plou, el caolí no funciona. En les nostres condicions podria funcionar. Podria funcionar mentre, diguem, tapem el nou brot al vector. El brot creix i el caolí no te manté sempre, diguem, cobert la brotació. És a dir, este cílid està molt, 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 molt lligat al brot tendre. És a dir, només tens un peliu de les primeres llemes esclatades, ahí te fica ous ja. Entonces, un tractament en caolina n'hi ha que veureu, si funciona o no funciona, i sobretot si te cobrís el període. No sé si m'entens. Però, evidentment, si te tapa el brot, funciona. És igual que el Minaor. Funcionava, però ningú aplica caolín pel Minaor. Per lo mateix, perquè el brot creix i no arriba a cobrir sempre la superfície que puga estar protegida. Però sí.